El Boler Roquetes ha presentat els seus conjunts per a la present temporada, en la que compta amb 19 equips més 3 grups d'entrenament, superant els 200 esportistes, una xifra molt destacada. L'entitat roquetera es troba en el millor moment de la seva història. El pavelló de Roquetes ha presentat una excel·lent entrada per a l'ocasió i s'ha viscut un ambient alegre i il·lusionant. Benja Cuevas, president del Boler Roquetes, explica que és una jornada festiva i important. Bueno, avui és una jornada festiva, molt important per a tots els nostres esportistes, les nostres famílies, tothom que ens apoya, Ajuntament, sponsors, fiquem de manifest o donem imatge i donem veu a tots els esportistes que formen part de la nostra entitat, des dels més petits fins als equips sèniors, els més veterans, i bé, farem la representació que es mereixen i el reconeixement que es mereixen tots els jugadors i jugadores que formen part del Club Voleibol Roquetes. Per la seva part, Sònia Andrade, regidora d'Esports i Turisme de Roquetes, comenta que el Club Voler Roquetes és una entitat històrica i que l'Ajuntament el recolza en tot el que necessite. Sí, venim d'una gran festa que vam tindre a nit, com és la Gala dels Esports de la ciutat de Roquetes, en la que el Voler Roquetes va premiar 7 dels seus jugadors, esportistes que estan jugant d'elit. Tenim un ja a primera divisió, que va ser nombrat ahir premiat, com és Isaac Martí. És un club històric, com diem, a la ciutat i el recolzament de l'Ajuntament ha de ser el que han de tindre. Primerament deixant les instal·lacions, el pavelló, i després en tot el recolzament que necessiten, tant en via de consergeria, manteniment, ajudar-los en tot el que podem. Estem al 100% per a la disposició d'ells del que demaniguen. Després de la presentació, s'ha celebrat el partit de Superliga 2 entre el Boler Roquetes i el Conqueridor, que ha acabat amb victòria local per 1-3 amb els següents parcials: 25-16, 25-23, 21-23 i 25-20. L'equip d'Agustín Rodríguez segueix segon a la classificació amb 31 punts, només superat pel Barça, que en suma 38.